Hola, Igualada té un problema amb l'habitatge i això fa que molts joves, famílies o gent gran no puguin accedir a la vivenda que voldrien. Els preus del lloguer estan desorbitats, als 600 o 700 euros. Des d'Igualada Som-hi, si guanyem les eleccions del 28 de maig, volem afrontar aquest tema i volem solucionar el problema amb l'habitatge que té Igualada. Ho volem fer amb tres grans accions. Una, rehabilitar els 1.600 pisos buits i tancats que té la nostra ciutat. Dos, tornar a construir vivenda pública, recuperar la funció de la promotora municipal d'habitatge. I tres, adquirir esquelets buits de vivenda, aquests esquelets que veiem en molts barris de la nostra ciutat, principalment en mans dels bancs, per fer-hi habitatge de lloguer assequible. El nostre compromís és augmentar amb aquestes accions el parc públic d'habitatge a Igualada i facilitar a la gent poder tenir una vivenda digna i, sobretot, en contraposició al que ha fet l'actual govern. Junts, en 12 anys, no ha fet cap habitatge públic a la nostra ciutat. Això no pot ser i nosaltres ho afrontarem amb una política ambiciosa i activa en aquesta matèria.